Ara és el torn del grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida Alternativa i és la diputada Laura Massana qui té la paraula. Endavant, diputada. Gràcies, senyor president. Senyora Camps, gràcies també. Les persones que l'acompanyen, gràcies per ser aquí i m'afegiré a les lloances dels companys, però amb una especial devoció, diria jo, perquè crec que la importància del fet que Suara sigui avui aquí, l'important és que són a la Comissió de Treball, el qual la tendència natural de fa uns temps enrere seria que estessin compareixent a la Comissió de Benestar. I aquí hi ha la radicalitat de la proposta, d'aquesta expressió de la tasca de Suara en aquesta, la nostra comissió, que és la que es fa ressò de les situacions que estem vivint en relació al mercat de treball, en relació a la indústria, en relació a totes les qüestions que afecten el món del treball. Per tant, aquesta compareixença per nosaltres té tot el sentit. Primer, el sentit que celebrem l'any de la fusió, d'una fusió a 3 que ja de per si no és cosa fàcil, d'una incorporació que ja era en el grup CLADE, que també és un altre aspecte a tenir en compte i que posa de rellevància la importància, que ho deia de fet la diputada Borràs, del que ha costat molt a l'empresariat català i empresariat que ha sigut molt més valorat i molt menys tingut en compte i fins i tot m'atreviria a dir molt més subvencionat i molt més protegit, que són empreses petites, mitjanes, algunes més grans, però que reiteradament, i podríem parlar inclús de sectors, els ha costat fins i tot posar-se d'acords per compartir, ja no diríem ja subvencions o eines de treball, encara molt menys compartir riscos. Per tant, estem parlant, per mi, i aquesta era la idea de poder-lo expressar aquí, d'un projecte empresarial real. Però té una doble virtut i és com s'ha expressat, i això també s'ha dit. Una de les qüestions que avui m'ha agradat més és que finalment hem pogut parlar d'un model empresarial d'èxit perquè, com la senyora Montserrat Camps deia, el model s'està instal·lat al nostre territori, a 15 comarques, de fet els podem veure fa 2 dies amb una nota de premsa al Solsonès, i els que anem seguint una mica els veiem l'altre dia a Terres de l'Ebre no sé quina altra cosa. I això vol dir, em sembla, i això no sé si ho va dir la senyora Camps o m'he despistat, em sembla que això dona lloc de treball a 1.200 persones o més. Jo no sé si això s'ha dit aquí, però potser és que com que jo ho sabia ja ho tinc retingut. Em sembla que això vol dir una gran empresa. I dic que és important per aquest aspecte, perquè estem visquent les deslocalitzacions i com s'ha expressat, aquest és un model de país i un model d'implementació i és un model per quedar-se, confrontat amb altres models que no són així. Per tant, això té un valor importantíssim en aquests moments. Però a més, importantíssim també per confrontar amb el que anem sentint cada dia en aquesta comissió i en els mitjans. Després parlaré també d'aquests punts forts i punts dèbils, però no m'hi extendré, que són un bon anàlisi i de fet hi ha hagut moltes preguntes. Vull dir que l'important avui és que volíem sentir paraules com intercooperació davant de la paraula competitivitat. Hem de ser competitius i per què no ho fem a través de la intercooperació? Hem sentit socis, estabilització de llocs de treball i responsabilitat social enfront del que sentim normalment, que vol dir baixos salaris, acomiadaments i reforma del mercat laboral. Volíem sentir, també ho hem sentit, projecte comú, projecte col·lectiu, projecte de recerca, projecte d'innovació. Ens costa molt sentir això i crec que avui també ho hem pogut sentir aquí. Per tant, podem dir que això, com dirien els d'abans, això és una empresa de veritat. Això és una empresa responsable. Això no és aquell en que ha vingut, s'ha quedat un temps, ha externalitzat riscos mediambientals, socials, no. És una, com ha dit ella, com ha dit la senyora Camps, evidentment, si són persones que treballem per persones, això s'ha de reflectir d'alguna manera. Per tant, per mi els punts forts s'operen amb escreix si sabem, i aquesta és l'altra, però ja no li preguntaré stricto sensu, perquè ho han preguntat tots els companys, que si els altres sabem acompanyar-los, si els altres sabem acompanyar-los i sabem entendre aquests tipus de projectes i sabem donar-li aquestes sortides legislatives que s'apuntaven i que vostè ja ha dit que ens explicaria, però també podem fer altres coses. Podem posar a valor un model social i un model d'estat del benestar que comportaria aquest creixement en polítiques socials i que ens faria un país realment avançat i que permetria també anar per aquesta línia, no només de l'atenció a les persones de forma directa, sinó pensant, innovant en la creació de productes, en la creació
de models, podríem estar parlant de mecanismes, podria dir cadires de rodes, altres coses, qüestions tecnològiques, tecnologia pura i dura que farien avançar cap al sector de les persones. Per això m'apunto la xifra de que el nostre PIB és molt més baix que la de resta de països europeus. Per tant, aquest model social que deia el senyor Cominda amb economies avançades ens costa una mica encara arribar a aquestes economies avançades, i que qualsevol qüestió que això comportés un pas enrere en aquest PIB, com hi ha pretensió, i crec que potser vostè quan deia que les regles del joc estiguin clares, vol dir si avançarem cap aquí o hi haurà retallades, podria ser, vostè ja ens ho acaba d'aclarir, però les regles del joc seran clares? Voldrem mantenir aquest model d'estat del benestar? Ho farem o no ho farem? Si ho fem i creixem aquest 9% més que hem de créixer, probablement empreses com, en aquest cas cooperatives, en forma jurídica de cooperativa, com les de Suara, ens faran créixer. Com a país ens faran créixer com a responsables de gestionar els nostres llocs de treball i ens faran, evidentment, ser molt més competitius. Per tant, gràcies per la seva compareixença, no em vull allargar, té moltes respostes, ha de donar moltes respostes a les moltes preguntes, de les quals totes nosaltres també tenim interès en saber, donar-los l'enhorabona i dir-nos que en allò que puguem els ajudarem. Res més i moltes gràcies. Moltes gràcies, diputat.